la festa del pernil. Com cada any en aquestes dades, a la residència assistida Monestir de Sant Bartomeu de Bellpuig, de la Fundació Pere Mata, celebrem la ja tradicional festa del pernil. És sens dubte, una de les festes gastronòmiques més esperades pels nostres residents. Tot va començar fa uns anys, quan el senyor Josep Maria Soler, familiar d'una de les nostres padrines, la senyora Carme, se li va ocórrer d'obsequiar tots els usuaris i personal amb un gran pernil i així celebrar encara més les festes del Nadal. Però com que tots ja estaven tips de polvorons, neules i torrons, van decidir de deixar passar una mica el temps i esperar uns mesos més per menjar-se'l. Des d'aleshores, cada any a les acaballes del mes de març, celebren aquest fantàstic berenar. Per guarnir una mica més el plat i fer més gran la festa, hi afegiren unes olives, uns talls de formatge, xoriço vermell i un bon raig de vi. Una mica de música i gresca va servir pel colofó final, amb la bona companyia i animació del personal i de tots els voluntaris que hi van assistir. Per acabar, voldríem donar les gràcies a tots aquells que vau fer possible la realització d'aquest acte.